I ara sí, bon dia. Escolti'm, sentint el candidat Rivera, què pensa? Bueno, penso que tot procés cap a la llibertat té reaccions i detencions. Detencions unionistes, de gent que s'oposa a la llibertat dels pobles i de gent que s'ancora en la cultura de la por, malauradament. Perquè ha passat en qualsevol procés i més en el lloc on vivim. Expliqui'm exactament què ha volgut dir amb això de cavall de Troia al Parlament de la CUP, perquè això també ha espantat algunes persones. Diuen, què vol dir un cavall de Troia al Parlament? Doncs un cavall de Troia significa, en la mitologia, tensió, també? Exactament el que significa. Significa tensió, significa dinamització, significa que les classes populars entren al Parlament, moltíssims, 126.000 vots que estaven orfes de representació política, i significa, sobretot, i el més destacat, que la democràcia, afortunadament, no es limita a votar cada 4 anys. Els mercats financers voten cada dia i són els que estan definint el nostre futur, i significa que en aquest país, afortunadament, la democràcia es construeix on sempre. Al carrer, a l'escola, al barri, a la porta de cada hospital tancat, en el teixit associatiu fèrtil. Al final vostès han hagut de fer el pas també i saltar a la cambra. Exacte, perquè trobàvem que hem fet una reflexió i trobàvem que aquest país viu una crisi profunda, que el futur s'està anunciant que serà pitjor i més desigual, i que, per tant, les CUP han decidit que aquesta vegada sí que era el moment de la triple excepcionalitat en àmbit nacional, social i democràtic, que són les 3 crisis profundes que viu el nostre país i el nostre poble. I faran també preguntes ells. La Neus, per exemple. Neus Tomàs. Hola. Primer de tot, felicitat pel resultat. Jo crec que sí, que la CUP representa una certa regeneració democràtica i un aire fresc, i segurament actuarà una mica com a Pepito Grillo al Parlament, però jo li voldria preguntar com es conjuraran per evitar quedar ofegats per l'establishment, si em permet, que poden representar la resta de forces que hi ha al Parlament? Perquè són 3 diputats i és un resultat molt bo, però són 3 només, no? Sí, jo crec que afortunadament s'ha dit, i ho han dit els companys tots, sigui a Lleida, a Girona o a Tarragona, en aquesta campanya. Nosaltres posem un peu al Parlament, però l'altre peu el tenim al carrer, i avui la democràcia, quan parlem de revertir els efectes de la crisi, doncs, malauradament, en els últims 2 anys, cap ajuntament, cap govern, cap institució ha sigut capaç d'aturar un desnonament. Qui ho ha fet és la força de la gent. Per tant, segurament, als diputats de la CUP els costarà estar no darrere ni davant, sinó al costat d'aquella gent que està lluitant en defensa de serveis públics bàsics, en defensa de drets socials fonamentals, que han costat moltíssims anys a conquerir, i en defensa, òbviament, d'accelerar el procés polític cap a la plena independència del nostre poble. Quin eix prioritzen, el social o el nacional? L'esquerra independentista va néixer el 1968. La primera CUP és del 1978, contra el frau i el llast de la impunitat del règim franquista, de la reforma amb el franquisme, i el 1968 va formular una equació política fonamental que avui, 40 anys després, continua sent la mateixa per nosaltres, que és impossible l'alliberament nacional sense l'alliberament social, i que ja està bé que uns parlin d'independència per tapar la crisi i que altres parlin de la crisi per tapar la independència. Aquests 2 eixos fonamentals, els clàssics de la política catalana, el nacional i el social, nosaltres busquem la sortida més democràtica, més ètica i més solidària, i afegim un tercer que hem viscut en el darrer cicle polític, que és la crisi de la democràcia en si mateixa, el segrest de facto de la democràcia i la implosió de la dictadura dels mercats. Bon dia i felicitats també pels resultats i per l'entrada. Jo volia parlar de radicalitat. Normalment es posa l'etiqueta de radicalitat annexa a les CUP, però a mi, quan ara escoltàvem la ronda, m'ha vingut una imatge de radicalitat quan escoltava el senyor Millo, per exemple. És a dir, ell parlava i ha dit que el president de la Generalitat, qui li manava fer unes eleccions, i jo crec que és claríssim qui li va obligar a fer eleccions, que és el senyor Rajoy, i la seva radicalitat, aquest immobilisme i aquesta insensibilitat respecte de Catalunya, que ha fet que es moguessin 0 a propòsit de les reclamacions que es fan des de Catalunya. La resposta, eleccions, radicalitat democràtica. I la pregunta a David Fernández és, en aquesta legislatura va dir ahir Artur Mas, que en principi serà president, si no hi ha novetat, doncs que hi hauria consulta. Les CUP votaran amb CiU i Esquerra Republicana i les altres forces pel dret a decidir sense condicions perquè hi hagi una consulta aquesta legislatura? No, sense condicions de cap manera. Ni xec en blanc a ningú, ni a res. Quines condicions? Condicions no, perquè també és el que ens demanàvem, una confiança cega en un projecte polític. Aquí hi ha 2 reflexions, i em remeto pràcticament a la intervenció anterior. Dubta que l'esquerra independentista
i els moviments socials d'aquest país no són independentistes i no reclamen des de fa 34 anys d'exercici ple del dret a l'autodeterminació, és com pensar que Nelson Mandela estava contra l'apartheid. És a dir, nosaltres fa 40 anys que va néixer l'esquerra independentista amb un projecte clar de països catalans, de canvi social i canvi polític. Fa 34 anys que a l'11 de setembre del 77 2.000 persones reclamaven la independència i l'autodeterminació i nosaltres ens trobarem, òbviament, amb la màxima llibertat política pel nostre poble. I aquí està implícita la resposta. Però quines condicions posaríeu per sobretot operativitat política. És a dir, nosaltres operativitat política, que hi hagi un referèndum o consulta i que l'endemà es tradueixi en decisions polítiques operatives, que es tradueixin en noves institucions comunes que ens permetin governar-nos. És així. I, òbviament, a través d'un procés que som assemblearis també, que s'haurà de debatre. Però llums i taquígrafs. S'ha acabat la política de despatxos, llums i taquígrafs. Fernández, no teniu por, evidentment, sou una entrada d'aire fresc, però no teniu por que en una Catalunya que, com coneixeu bé, estratificada socialment molt determinada manera, el seny acaba tenint un pes específic, com ara s'ha demostrat d'alguna manera en aquesta campanya, i el seny en aquell moment no veieu que se l'estan portant un competidor vostre natural que pot ser Esquerra Republicana de Catalunya? No, la veritat és que no, que l'evolució de les lluites socials i populars, també la nostra funció, deia un filòsof estimat, que era José María Valverde, que les idees neixen a l'esquerra i moren a la dreta, no? Per tant, és dinamitzar permanentment els debats, i jo crec que això ja ha passat en campanya, no? S'ha parlat més de països catalans, de radicalitat democràtica, d'un país, per nosaltres no vivim en un país normal, i és el que ens esperona activar-nos políticament i socialment. No podem parlar d'un país normal quan tenim 3 milions de persones en la pobresa, als països catalans, quan tenim 1,7 milions d'aturats, quan tenim 190.000 persones passant gana, i quan aquí es fan activitats encomiables contra la pobresa, com la Marató de la Pobresa, però el que es va recaptar la Marató de la Pobresa és el 0,12 del que van guanyar els seus principals patrocinadors, que van guanyar 9.300 milions d'euros l'any passat. Per tant, jo crec que no. Jo crec que la nostra funció és, ho hem dit també, rescatar, rescabalar, reinventar una democràcia plena, social, econòmica, política, cultural als països catalans, i sabem que venim de lluny, tan lluny com el 1968, que més venen del tan lluny que era la guerra, l'exili, la imposició i la mort que va imposar la dictadura franquista a aquest poble, i per tant tenim un llarg recorregut que no és només el Parlament. Al Parlament anem a denunciar en primera instància la situació política i social i econòmica del país, anem a intentar aturar unes retallades que ja s'han anunciat, que hi hauria la quarta onada, perquè el conseller, tampoc som un país normal, quan el conseller d'Economia d'aquest país ja està escollit abans que el senyor Mas convoqués eleccions. Es digui troika comunitària, es digui homes de negres, es digui Draghi, es digui Banc Central Europeu. Com ho aturaran? Nosaltres hem dit que en el pitjor de la crisi, jo crec que no va faltar segurament el diagnòstic, ens podríem posar tots molt d'acord, però el millor que ha passat en aquests 2 anys ha sigut al carrer. Sigui en l'àmbit sobiranista, de la reivindicació de la plena independència, el millor que li ha passat al país, qui ha desbordat el marc institucional que neix de la transició, ha sigut la força de la gent. Diguem 555 consultes, 1 milió de vots de persones desobeint. La primera consulta es va fer a Arenys, quan es parla de la cultura de la por, a iniciativa d'un moviment local que es deia MAPA i a proposta de la CUP, i ens van enviar l'advocat de l'Estat, la justícia i la Falange. I era la cultura de la por, i no volien una i van tenir 555. En l'àmbit de la crisi, afortunadament, hem tingut en 18 mesos, o no afortunadament, però sí perquè hi ha hagut una força, i venim d'una derrota de les esquerres, nosaltres partim d'aquí, hi ha hagut 3 vagues generals en els últims 18 mesos, i en l'àmbit de la crisi de la democràcia, jo crec que tots, com a mínim la CUP, agraeix moltíssim que el 15 de maig de l'any passat les places i els carrers d'aquest país s'omplissin dient que no volíem ser mercaderies en mans de polítics i banquers, i nosaltres, insisteixo, per pur respecte, no representem el 15M. En tot cas, el 15M representa moltíssimes de les demandes que la CUP té incorporada al programa. Però llavors això vol dir que convocaran mobilitzacions al carrer? Quan jo he preguntat com s'ho faran per aturar aquestes retallades que vostè em deia. La PA... Jo li preguntava des de dins del Parlament, perquè en la representació que tenen els diputats... Visualitzant les contradiccions, recordant que la democràcia és l'acció política col·lectiva per millorar les condicions de vida i treball i no per empitjorar-les. I segurament recordar-li cada dia a tots, i a nosaltres mateixos també, que la primera excepcionalitat d'aquest país és que hi hagi 3 milions de persones en la pobresa i un 30%, en el cas de Catalunya, a les portes de l'exclusió social, que no saben com arribaran a final de mes, que estan passant gana. Senyor Fernández, enhorabona pel resultat, en primer lloc. A mi l'expressió que la crisi no tapa la independència, que la independència no tapa la crisi, em sembla, per dir-ho així, bastant intel·ligent. Ara, la política també es fa al Parlament, i vostès tindran 3 diputats, i això vol dir que bé per actuar en un eix, l'eix econòmic, o bé per actuar en un altre eix, el sobiranista, vostès hauran d'arribar a acords. I clar, vostès veu arribar a acords amb Convergència en l'eix nacional i amb Ciutadans, que es proclama d'esquerres, en l'eix socials?
Jo diria, primer, la frase... Som copyleft, nosaltres, creiem en l'autoria intel·lectual. La frase és del senyor Ramoneda, jo va fer un article, per tant, la frase és seva. Per tant, li paguem el copyright i continuem. No, sense copyright, això és Creative Commons, és intel·lectualitat col·lectiva, afortunadament. Que bé. I l'altre és, nosaltres venim a treballar, i hi ha una imatge desdibuixada, i jo crec que l'experiència de la CUP, dels seus 100 regidors i les seves 4 alcaldies estan demostrant que venim a fer política, i política amb majúscules, que és la política de carrer i la política que condiciona. El que passa que nosaltres veiem arribant a acords, també som una esmena general, això s'ha dit. Jo no em veig arribant a acords amb Ciutadans, començo per la segona, primera perquè penso que el seu discurs social és oportunista, que no està arrelat al teixit social i dinàmic d'aquest país, que defensa fa molts anys la lluita contra la pobresa, contra les desigualtats, no contra les causes de la pobresa, sinó contra els efectes de la pobresa. Per tant, com a experiment polític de cultura de la por, no hi veig. I en l'altre també ho hem dit per activa i per passiva, que nosaltres, en la llibertat nacional d'aquest país, com bé diu la portada del Punt Avui, sumem. Vull dir que no dubtar de l'independentisme, de l'esquerra independentista, és impossible. I també farem política. Anem a fer política i si hem decidit que anem al Parlament és per fer política, però també per visualitzar altres formes de fer política i per precipitar a cada contradicció d'aquest país i a cada desigualtat la sortida més democràtica. Alguns politòlegs els defineixen com el partit antipartit, sobretot també perquè vostès funcionen a través de l'assemblea, són assemblearistes. Ara que han arribat al Parlament, això es podrà mantenir igual perquè, per exemple, Esquerra Republicana també era assembleària, les decisions assembleàries, però al final sempre hi ha d'haver un líder, un secretari general, un president. És a dir... La cara que posa David Fernández deixa clar que no hi està gens d'acord amb això, com ja n'hem sentit tants i tants cops. Sí, però a veure, una cosa és el municipalisme, l'altra cosa és el Parlament de Catalunya. No sé si això farà canviar, encara que potser no els agradi, per pròpia dinàmica interna del partit, per prendre decisions, perquè no poden estar potser cada 2 per 3, hi haurà comissions, hi haurà debats, els plens, etc. No es pot decidir tot, potser, amb l'assemblea. Jo crec que, anava a dir bipolar, però per respecte diré dual, no? Aquí hi ha dues reflexions. La democràcia és lenta i és cara. Has de debatre, has de consensuar, i en la part més específica i més explícita de la pregunta és que el programa de la CUP s'ha aprovat en l'Assemblea. Efectivament, aquí hi ha milers de persones que han participat, que han decidit en 5 setmanes presentar-se a unes eleccions, activar un espai col·lectiu i fer-ho sense cap préstec bancari. I jo crec que, òbviament, seguirem sent assemblearis perquè és la nostra forma de fer política. I el que no puguem dir en el moment, direm que tenim un debat i que l'obrirem i no passa res. Tenim molta pressa, però les coses s'han de fer bé. Tan important ja és el què com el com. David Fernández, clar, anem a dir, líder de la CUP. Es molestarà si dic líder de la CUP, candidat de la CUP? Un entretant, s'aprofito que està vigent per reclamar al nostre president honorífic, és l'Ovidi Montllor, per tant, hi ha tallers, un entretants i una entretantes, perquè aquest país també, ahir era el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Tot el que vostè diu té copyright d'un altre, Un entretant. Ja, però ahir ens va trucar l'Ovidi i ja ens va dir que de part dels bons fins a la mort, o sigui que no hi ha problema amb l'Ovidi. Per cert, s'ha vist el Polònia? Sap que limita? Què sent? Que ho votem tot, així responc. David Fernández, gràcies que vagi. A vosaltres.